A l'escola pública oferim menjadors de qualitat. El menú està basat en la gastronomia local, amb productes de proximitat i productes ecològics i afavorint el comerç de la ciutat i utilitzant tècniques culinàries saludables. A l'escola pública fa 5 cursos que disposem d'aules de 2 anys. Aules on apliquem metodologies actives i on ens adaptem a les necessitats dels nostres infants. Els espais exteriors i naturals ens ofereixen noves oportunitats per aprendre. Un ambient per a fer classe tan necessari, especialment aquest curs. Són també un espai d'observació, amb multitud d'opcions de joc diversificades. Fruit del treball conjunt de la comunitat educativa, donem resposta a les necessitats del nostre alumnat. A l'escola pública coeduquem, fomentant una cultura basada en el diàleg i la pau. Treballem els valors democràtics a través d'accions organitzatives on cooperem i col·laborem tota la comunitat educativa per una millor convivència. Una escola per a totes i tots, on compartir és construir sense barreres, amb metodologies actives, participatives i inclusives, on l'alumnat és el centre d'aprenentatge. Les escoles públiques d'Ontinyent som escoles plurilingües. Formem els nostres alumnes en la competència comunicativa en valencià, castellà i anglès. Vivim en una societat canviant, plural i diversa. Des de l'escola afavorim la integració de les vostres filles i fills en contextos no sols acadèmics, sinó també personals i posteriorment en un futur professionals. Per aconseguir aquest objectiu, els nostres centres participen en programes Erasmus i incorporen a les seues aules auxiliars de conversa. Els centres públics són competents en tecnologies per a l'aprenentatge i la comunicació, preparant a l'alumnat per al seu futur social i laboral. A l'escola pública ho tens tot.